La penya barcelonista de Cardedeu està d'aniversari i és que aquest any en fa 60 de la seva fundació. Per celebrar-ho han organitzat un dinar a l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana. A l'acte han assistit membres de la Junta Directiva del Futbol Club Barcelona, així com exjugadors del club, el president de la penya i una cinquantena de socis de la penya cardedeuenca. Des del club han volgut destacar la importància de les penyes i han assegurat que la de Cardedeu és una de les més antigues. És allò que diem, més que un club, no? És fer família, és fer que la gent penyista que ajuda en el Futbol Club Barcelona a casa seva i arreu, doncs fer-los un reconeixement i venir a aquestes penyes és molt, molt saludable, molt, molt gratificant, perquè d'aquesta manera et trobes que dius, ostres, estem amb aquests, amb els veritables herois del Futbol Club Barcelona, els que donen la seva vida per ajudar el Barça, per lluitar, per treballar amb el Barça, per fer barcelonisme arreu del món. A veure, nosaltres hem sigut protagonistes i hem sigut, diguem, primers actors i han tingut el recolzament de tota aquesta gent. Ara que nosaltres estem a fora, tornem una miqueta al favor que es van fer ells ajudant-se i ara estem nosaltres ajudant amb ells amb les celebracions de les seus aniversaris. Xavier Beltran, president de la penya barcelonista de Cardedeu, també ha explicat el paper de les penyes en l'àmbit social. Utilitzar la pròpia marca Barça per poder fer acció al territori, social, solidària, etc etc. De fet, la penya barcelonista actualment està amb la Fundació I Som de Cardedeu, col·laborant amb certs aspectes, i també amb el club de bàsquet estem amb el projecte Junts Més del Futbol Club Barcelona per ajudar els nens a adquirir bons hàbits. Tant als parlaments s'han entregat obsequis tant a la penya com al seu president i també a l'alcalde, Enric Oliver.